Les joves no ho tenim gens fàcil per assolir el nostre benestar i és que ens movem i vivim en una precarietat vital que transcendeix a la laboral. I és que la precarietat vital no només es basa en no tenir uns sous dignes, tenir el doble de l'atur que la població en general, és simplement no poder també arribar a final de mes, no poder assolir l'increment del cost de la vida, no poder-se emancipar, no poder tenir habitatge digne ni de lloguer ni tampoc poder accedir a la compra. I és que al final totes aquestes condicions estructurals en el que el sistema capitalista ens aboca fan i tenen una relació directa amb la nostra salut mental. Els nostres pares no és que ho tinguessin millor o pitjor que nosaltres, sinó que les condicions han canviat. Al final, la nostra relació entre la precarietat vital, el cost de la vida i els sous ha canviat totalment. Nosaltres no ens podem permetre el que ells sí que podien. I els seus projectes de vida eren trobar parella, casar-se, tenir fills. Les nostres vides i els nostres projectes de vida són totalment allunyats d'aquest model. L'atur actualment amb la gent jove representa un 30% dins de tota la població activa del jovent, si comprenem que el jovent és de 16 a 29 anys. Aquest 30%, el que afecta directament a totes les persones joves és com es relacionen amb el món i com en poden desenvolupar-se com a persones. Tothom ja sabem que per un pis, formació, tot el que sigui vital, necessita d'un sou i d'un sou digne. I no només parlem d'un sou digne, sinó ara mateix amb el tema de l'atur parlem de si tenim o no treball. Llavors, hi ha un 30% de persones aturades, actives, d'això, de 16 a 29 anys, persones joves, on un 33% es representen dones, és a dir, quasi un terç de dones joves en aquest país, a l'estat espanyol concretament, són dones. Llavors, això el que implica és com tota una generació, com tot un sector molt important de la classe treballadora, de la classe activa, no té un sou, no té un mitjà de vida i que és, representa el futur del país, tot el que diem que som els que hem de tirar del carro. No? Després de la crisi econòmica del 2008 no s'ha solucionat aquest tema, sinó que continua i si veus les prediccions no és que millori molt la cosa. Llavors, tot això el que provoca és que, per exemple, les ETTs s'aprofitin d'aquesta situació. Tenim una massa molt gran de joves parats, d'on ETTs, que són aquestes empreses que serveixen com intermediàries entre empresa i treballador, s'aprofitin d'aquesta situació on els joves estan més que desesperats per trobar una feina immediata, per començar a ajudar a casa o per emancipar-nos, que això ja és una altra història que podem parlar, però també és un tema fonamental a la precarietat que patim els joves. Les joves som un col·lectiu vulnerable davant d'aquesta precarietat, que no només és laboral, també és una precarietat vital, perquè ens afecta directament. Tenim unes condicions de vida laborals i vitals que no ens permeten, tot i tenir feina, tenir una vida en unes condicions dignes. Temporalitat també és un altre signe del que diem de la precarietat de la joventut, dels joves. La precarietat actualment sí que és veritat que s'ha avançat una mica en la nova reforma laboral, però encara un 55% de joves estan en treballs temporals. Ara mateix les joves ens trobem amb que no tenim una seguretat ni una estabilitat, però no parlem ja a un llarg pla, sinó a un termini molt, molt proper. Per tant, no podem fer projectes de vida, no podem plantejar-nos quin és el nostre objectiu vital. I per tant, això i l'angoixa que això provoca, aquesta inseguretat, és al final el que té afectació directa a la nostra salut mental. L'atur el que representa és també, en el sentit de la salut mental, una angoixa,
i una sensació de que no serveixes, de que no produeixes, de que no... Pues això, ets socialment profitable i això dins del jovent pues, és molt important perquè jo crec que dins del mercat laboral, dins de qualsevol lloc de treball, els que inspiren, els que donen bueno, pues, una altra dinàmica, els que innoven i tal, som els joves quan entrem a treballar, sobretot que ens falten. No? Amb els contractes de prova el que passa és que ara mateix jo crec que s'està utilitzant com a contracte temporal del que existia abans. Abans de la reforma laboral sí que es podien fer contractes de 3 mesos, 6 mesos, i ara amb això dels discontinus, dels fixos discontinus, s'està utilitzant els períodes de prova per això, no? perquè aquest període de prova serveixi com a cribatge i que et tinguin fins l'últim moment per dir-te o continues o no continues. I després, clar, el fixe discontinu pues, té temporades on no estarà treballant i, per tant, no cobrarà un sou. El sistema en el que ens trobem és adultocentrista i fa que les joves, simplement pel fet de ser joves, no obtinguin aquestes responsabilitats i no segueixin pujant i evolucionant. I els seus sous tampoc van en relació a aquesta promoció dintre la feina. Quan abans sí que se suposa que començaves en un lloc i anaves evolucionant fins a poder. Però ara mateix ens trobem en un sistema que no ens permet aquesta evolució. Quan parlem de desigualtat laboral als joves, no és només al cap i a la fi les desigualtats que patim per la mena de sistema que tenim actualment, sinó és també l'accés cap al mercat laboral. Hi ha una clara desigualtat que no només per ser joves, sinó també en perspectiva de gènere. Les dones, estadísticament, tenen molts més estudis que els homes i, tot i així, el seu accés al mercat laboral es veu frenat i parat per la mena de sistema que hem construït. Existeixen dues formes de segregació quan ja tenim la segregació vertical, que és aquella que diu quina mena de treballs tenim, i la segregació horitzontal, que és bàsicament l'accés en general per gènere. O sigui, hi ha feines que estan més masculinitzades que d'altres i, a més, dins del mercat laboral general, és més difícil accedir-hi si ets dona. I si ets jove, ja ni t'explico. El trastorn de depressió, hi ha diversos factors de risc. El primer són elements genètics i el segon és el teu gènere. Si ets dona, ets molt més propensa a patir depressió que si no ets un home. Però és que, a més, això s'incrementa quan ets jove, perquè a partir del 2019 tenim estadístiques que ha incrementat els casos d'ansietat en menors de 18 anys en un 61%. Hi ha hagut un 61% de persones que han anat a urgències per un atac d'ansietat. Això vol dir que hi ha alguna cosa a la societat que no funciona. A la sanitat pública els recursos són insuficients. Hi ha pocs professionals. A l'estat espanyol és un dels països de la Unió Europea amb la taxa de professionals de salut mental més baixa. N'hi ha 6 per a cada 5.000 habitants. És una xifra molt menor a la mitjana europea, que en són 18. El dèficit de les cites i les llargues llistes d'espera per a les consultes i proves fa que sigui pràcticament inviable fer un tractament públic a mitjà o llarga durada. Això vol dir que aquesta realitat, l'accés a salut mental, no ho pot aconseguir tothom. Només ho poden aconseguir aquells que s'ho poden permetre, que s'ho poden pagar, convertint-se en un privilegi de classe. A Catalunya, el preu mitjà d'una teràpia de 45 minuts ronda entre els 50 i 60 euros. Les persones menors de 25 anys, que cobren de mitjana entre 13.000, dediquen 2.600 euros a teràpia. Això suposa un 19,6% del seu sou. I les persones entre 25 i 34 anys cobren 23.000 i dediquen 2.600 a la teràpia, un 11,3% del seu sou. En l'àmbit laboral, la depressió representa una causa de la pèrdua de la productivitat i l'absentisme laboral, i també té relació amb la incrementació d'accidents de treball i la sinistrabilitat laboral. L'any 2022, a Espanya, es van enregistrar 379.309 baixes per incapacitat temporal al mes per raons de salut mental. Això suposa un 24,6% més que l'any anterior. El futur serà menys negre si entre totes ens organitzem i lluitem per canviar-ho. I el que els diria a aquestes persones joves, aïllades, individuals i a casa, que és com ens volen el sistema i les pantalles, és que s'uneixin, que no estan soles i que al final entre totes podem canviar-ho. El cas és que els salaris són una misèria. El cas és que els salaris actualment, amb la inflació galopant que portem, i que no és una cosa anecdòtica, sinó que el que es preveu
segons els bancs centrals i tots els economistes de la Unió Europea i tal, és que la inflació continuarà i pujarà, i llavors els salaris, el poder adquisitiu dels joves, no representa ni molt menys un salari digne i per desenvolupar-se com a persones i per construir una vida. Per cada home que pateix depressió, n'hi han dues dones. Per tant, el sistema no ens està responent i hem d'actuar clara i decisivament. L'Avalot el que vol és no només lluitar per tenir unes condicions dignes a la feina, sinó unes condicions socials en les que nosaltres puguem viure dignament i plenament i desenvolupar els nostres projectes de vida tant en un present com en un futur dignes.